fenòmens caòtics. Merda. Avui us vull parlar d'un dels efectes més populars de la física, l'efecte papallona. I diu així: una papallona batent les ales a Tòquio pot fer que hi hagi un tornado a Texas. Aquest efecte és famós en física com a il·lustració del que s'anomenen els sistemes caòtics, que és el que avui us explicaré. Però la seva fama ha arribat fora del món científic. Ha sortit a pel·lis, llibres, mitjans de comunicació. Jo crec que si genera tanta fascinació és perquè ens agrada que les petites causes tinguin grans conseqüències. Però alhora l'efecte papallona ens incomoda perquè ens diu que no tenim gaire control sobre el nostre futur. Pensa una mica, si una cosa tan insignificant com el batre les ales d'una papallona pot canviar de manera tan dràstica el temps que farà, com puc jo controlar la meva vida? És per això que la meva vida és un caos? No, si la teva vida és un caos, no li donis la culpa als papallones. Soc la Dimona de Maxwell i avui parlem de l'efecte papallona i la teoria del caos. Per parlar de l'efecte papallona us he de presentar el seu descobridor, el matemàtic i meteoròleg nord-americà Edward Lorenz. Anys 60. Massachusetts Institute of Technology. L'Edward és un científic amb la mirada pura i brillant, amb un somni a la vida: formular un model matemàtic que pugui descriure l'atmosfera i així predir el temps que farà. Com ho fa? Doncs com qualsevol bon físic intenta escriure equacions matemàtiques que puguin descriure l'estat de l'atmosfera i, encara més important que això, predir com aquest estat evoluciona amb el temps. Per descriure l'atmosfera, Lorenz ha de definir quines variables són rellevants pel sistema. Per exemple, la pressió, la temperatura, la velocitat del vent. Una variable no rellevant del sistema podria ser, per exemple, les calories que tenia el dònut que s'ha fotut el Lorenz per esmorzar. Les equacions del model han de permetre calcular l'evolució d'aquestes variables a partir d'uns valors inicials i així predir el temps que farà. El model de Lorenz té 12 equacions i 12 variables. I a més, aquestes equacions són diferencials, és a dir, estan plenes de derivades xungues i són molt difícils. Com us podeu imaginar, això és molt difícil de calcular a mà. El que es fa en aquests casos és utilitzar una màquina, és a dir, un ordenador, i programar les equacions a l'ordenador i deixar que faci els càlculs per tu. Llavors, representes en una gràfica l'evolució de tots aquests paràmetres en funció del temps de rellotge, per predir el temps meteorològic. Curiosament, la representació gràfica del model de Lorenz s'assembla moltíssim a una papallona, però això és només una casualitat i no és el motiu pel qual l'efecte papallona es diu així. En aquesta gràfica, la trajectòria representa l'evolució de les variables del model atmosfèric en el temps. Això, amics, és el que es dedica el nostre protagonista, Edward Lorenz. Però com la majoria de científics, Edward no treballa sol. Compta amb l'inestimable ajuda de Margaret Hamilton i Ellen Fete. Dues dones ignorades per la història, però sense les quals Lorenz no hauria descobert l'efecte papallona ni s'hauria fet tan famós. Primer Margaret Hamilton i després Ellen Fete, que en va agafar el relleu, eren les encarregades de programar les equacions del model de Lorenz en un ordenador. És que en aquella època la programació i en general la feina relacionada amb ordenadors no estava ben valorada i per tant era cosa de dones. A més, la feina de programació en aquella època era molt més difícil de lo que és ara. Els llenguatges de programació eren molt més complicats. Els ordenadors ocupaven una habitació sencera, pesaven 350 quilos i ningú volia treballar al seu costat del cirollot que feien. D'aquests càlculs amb els ordenadors, un dia em va sortir una cosa sorprenent. Va ser el dia en què Lorenz va decidir que volia repetir uns càlculs que ja havia fet. Per estalviar-se temps, en lloc de començar els càlculs de cap i de nou, va decidir començar els càlculs a mig curs. Per fer-ho, Ellen Fete va imprimir els resultats originals i va utilitzar com a dades inicials dels nous càlculs els que li havien sortit a la meitat del càlcul anterior i va deixar l'ordenador calculant.
Quan es van mirar els resultats finals, no s'ho podien creure. Eren absolutament diferents que els de la primera vegada. Lawrence esperava trobar el mateix resultat i en canvi no podia ser més diferent. El primer que va pensar va ser que l'ordenador no funcionava, però després de comprovar-ho es va adonar que el que havia descobert era alguna cosa molt més profunda. I què va passar? Doncs que en repetir els càlculs no havien introduït exactament els mateixos valors que la vegada anterior. Tot i que l'ordenador operava amb una precisió de 6 decimals, a l'imprimir els càlculs, la impressora els arrodonia a 3 decimals. De manera que un valor com 0,530962 s'imprimia com a 0,531. I diràs, va, aquesta diferència és ridícula, i tant que no surti el mateix. I això és exactament el que pensava Lawrence i tothom. Ningú es podia imaginar que una diferència tan minúscula podia donar uns resultats finals tan diferents. Aquell dia, Edward Lorenz, amb l'ajuda d'Ellen Fetter, acabava de descobrir la sensibilitat a les condicions inicials, popularment conegut com l'efecte papallona. I això és superimportant perquè posa les bases de la teoria del caos. Sí, el caos. Però quan dic el caos no vull dir el que probablement estàs pensant. Com passa sovint en física, la paraula en què s'utilitza al carrer i al context científic no tenen res a veure. El caos no és confusió i descontrol com intentar comprar paper de cul en temps de pandèmia. En física el caos pot aparèixer en sistemes aparentment senzills i el que és més increïble, deterministes. Què vull dir amb això de deterministes? Aquí anem a la xitxa. Posem un exemple d'un sistema físic molt senzill. Un pèndol. Un pèndol simple és de lo més intuïtiu que hi ha. Per descriure el seu estat en tinc prou amb dir l'angle del braç i la velocitat de la massa. Si faig un experiment i deixo anar el pèndol amb un cert angle i velocitat, puc predir on serà en cada moment. I de manera quantitativa i amb molta precisió. Aquí teniu l'equació que permet calcular de manera exacta l'estat del pèndol en cada moment. Aquesta equació és completament determinista, és a dir, donats uns valors inicials d'angle i velocitat, puc predir quins seran els valors d'aquestes dues variables al cap d'un segon, d'un minut, d'una hora o 3 milions d'anys. Ojo el que estic dient, Gràcies a la física puc predir el futur. El futur d'un pèndol, sí, però per alguna cosa comença. Dit d'una altra manera, no tan excitant, però més certa, el pèndol simple és un sistema determinista. Ara bé, què passa quan afegim un altre braç i una altra massa a continuació de la primera? És a dir, fem un pèndol doble. Primer que les equacions es compliquen. Ara necessito dos angles, dos velocitats per definir l'estat del sistema i, a més, una massa influeix a l'altra. Però les equacions existeixen i són igual de deterministes que les del pèndol simple. Si faig un experiment amb unes condicions inicials, puc calcular l'estat del sistema al cap d'un segon, d'un minut, d'una hora o 3 milions d'anys. Tant el pèndol simple com el pèndol doble són sistemes deterministes. Però la gran diferència entre aquests dos sistemes apareix quan vull repetir un experiment amb les condicions inicials lleugeríssimament diferents. En el cas del pèndol simple no hi haurà una diferència substancial en el resultat de l'experiment, no ve d'un pam. Però en el cas del pèndol doble, mireu què passa. Aquí teniu una simulació de dos pèndols dobles idèntics llançats alhora amb condicions inicials lleugeríssimament diferents. Al principi tots dos evolucionen igual, però al cap d'un temps cadascun va pel seu cantó. Això és la sensibilitat a les condicions inicials. Per predir amb exactitud el comportament d'un pèndol doble al cap d'un cert temps, necessito una precisió infinita amb les dades inicials, amb les condicions inicials de l'experiment. Però això a la vida real és senzillament impossible. Senzillament no tenim instruments infinitament bons o no controlem tot el que està passant al sistema. Potser la segona vegada que faig l'experiment hi ha una papallona aletejant al costat. Ja l'has liat. Ho veus ara per què és tan rellevant el descobriment de Lorentz? Lorentz va descobrir que determinista i predictible no és el mateix. Que hi ha sistemes anomenats caòtics que, malgrat ser deterministes, no podem predir com evolucionen amb molta precisió. Lorentz va publicar aquest resultat en un article l'any 1963 i es va fer mundialment famós. En canvi, Ellen Fetter va caure en l'anonimat, fins que un bon dia, l'any 2017,
Daniel Rodman, el codirector de l'MIT, va trobar una frase als agraïments d'aquell article que li va cridar especialment l'atenció. La frase deia així: agraïments especials a la senyoreta Ellen Fete per fer totes aquestes computacions numèriques. I així és com es va redescobrir la seva feina. De fet, la història de com Daniel Rodman va aconseguir saber qui era Ellen Fete, aquesta noia Ellen Fete, que apareixia als agraïments de l'article, és molt enrevessada i molt interessant. La vaig llegir en un article del Quanta Magazine i us el deixo enllaçat a baix, a la descripció. Gràcies a Lorentz sabem que el caos fa impossible la predicció del temps a llarg termini. De fet, la Mònica Usar, la Gemma Puig i tots els homes i dones del temps són herois i heroïnes que cada dia lluiten contra el caos per portar-nos a casa una predicció del temps prou decent. Com s'ho fan? Doncs no només tenen un model de l'atmosfera, en tenen molts i que tenen en compte diferents aspectes, per exemple, les masses d'aigua o l'orografia. Llavors, els programen en ordenadors i introdueixen un ventall de condicions inicials lleugerament diferents. Deixen que els ordenadors calculin segons els models i, si els models es posen d'acord en una predicció, la donen per bona. Que els models no es posen d'acord? Doncs no ho sé. Fan el que bonament poden i esperen les crítiques. La pregunta és: podem saber l'escala de temps en què les prediccions són fiables? Més que res per saber en quin moment ens podem deixar de creure la predicció meteorològica. Doncs sí, aquesta escala de temps s'anomena temps de Lyapunov, en honor al matemàtic rus Alexander Lyapunov. No ho dec estar pronunciant bé, segurament. I ens informa dels límits de la predictibilitat d'un model. En el cas de l'atmosfera és d'uns 5-6 dies. Això vol dir que si tens una predicció de l'atmosfera de 14-15 dies, doncs millor tires una moneda a l'aire i decideixes si és que ara fa sol i si és que plourà. No sé. Però això és una explicació molt cutre i jo sé que si estàs mirant aquest canal vol dir que et va la xitxa i per tant vols entendre què coi és això del temps de Lyapunov, encara que et fregeixi les neurones, perquè això en el fons t'agrada. Així que escolta bé. Si recordes, el principal problema en els sistemes caòtics és que una petita diferència en les condicions inicials creix molt. Concretament, creix exponencialment. Això vol dir que cada temps de Lyapunov la petita diferència es multiplica per un factor E. E és aquell numeret que apareix a la calculadora quan la poses en mode científic i és igual a 2,7, 1, 8 i molts números. Imaginem que volem fer una predicció de la temperatura a Lleida, una ciutat com qualsevol altra. Avui la predicció diu que la temperatura ha de ser de 18 graus i en realitat és de 19. Això fa una diferència inicial de 1 grau. Un error acceptable. Al cap d'un temps de Lyapunov, la diferència serà de 2,718 graus. Ho podries tolerar? Guerres han començat per menys, Al cap de 2 temps de Lyapunov, la diferència serà de 7,56 graus. Ara ja va de si agafo la jaqueta o no. Al cap de 3 temps de Lyapunov, la diferència serà de 20,55 graus. I ara ja va de no saber si estic a l'estiu o a l'hivern. Què? Ara ja no ens en riurem tant dels meteoròlegs quan la caguen, Però els científics no s'han quedat de braços creuats davant del caos. La recerca continua. Al gener de l'any 2018, un grup de científics de la Universitat de Maryland, utilitzant un algoritme d'aprenentatge automàtic, en anglès Machine Learning, van aconseguir predir l'estat d'un sistema caòtic fins a 8 temps de Lyapunovs, que ve a ser com saber quin temps farà amb exactitud a 40 dies vista. I encara més, actualment els investigadors estan treballant en un algoritme híbrid que integri els models físics que ja se tenen amb les tècniques d'aprenentatge automàtic i així poden arribar fins a 12 vegades el temps de Lyapunov. Brutal! Bé, espero que t'hagi agradat el vídeo, que l'hagis trobat interessant, hagis après coses i ara el vulguis compartir amb tothom. M'he deixat un munt de coses que volia explicar que també em semblen superfascinants, però és que en algun moment s'ha de parar amb aquesta vida. Com per exemple, per què podem predir els estralls del canvi climàtic a anys vista si no podem saber amb exactitud el temps que farà d'aquí 6 dies? No entreu en pànic i us feu negacionistes del canvi climàtic ara, La resposta ràpida a tot això és que, tot i no poder predir l'evolució precisa d'una cosa tan complexa com l'atmosfera a un lloc concret i a un dia concret, el que sí que podem fer és utilitzar l'estadística
per determinar de manera precisa l'evolució del clima a gran escala. En altres paraules, no en tenim ni idea de quin temps farà el dia 23 d'abril del 2038 a Artesa de Lleida. Però sí que podem saber quina serà la temperatura mitjana global en aquell any. I amb això en tenim prou per saber quines són les conseqüències medioambientals. I saber si a Artesa de Lleida el 2038 podran celebrar el Sant Jordi al seu passeig marítim nou de Trinca. M'ha quedat un vídeo carregadet. Espero que n'hagis tret alguna cosa de bo. Si t'ha agradat, subscriu-te, passa'l i fes-te tan pesat com vulguis amb els teus col·legues. I molt important, si vols donar suport a la divulgació científica en català, segueix-nos a totes les santíssimes xarxes socials a Neurones Fregides. The shorthand is the butterfly effect. A butterfly can flap its wings in Peking, and in Central Park you get rain instead of sunshine. Why? Why?